És una de les carreteres secundàries més transitades de Menorca, sobretot a l'estiu per arribar fins a la platja, una de les més concorregudes de l'illa. Els recomptes indiquen que en ple estiu hi arriba a haver més de 2.000 banyistes cada dia. El manteniment ha estat un assumpte conflictiu entre l'Ajuntament i el Consell els darrers anys. Finalment es posen d'acord per arranjar els 8 quilòmetres de la via. Firmarem un conveni aquests dies per fer el manteniment d'aquesta carretera. Això vol dir xarmar, pintar, posar bé els guarda-raïls que estan molt malament. Que aquest conveni ho paga 50% l'Ajuntament i 50% el Consell i són uns 40.000 euros. Els alaurencs, que també són assidus a la platja de Son Bou i a les urbanitzacions de la vora, Sant Jaume i Torresolinou, aplaudeixen que s'arreglin els desperfectes. Molt necessari, i fer un arsen també pels ciclistes i per la gent que va a córrer o vol anar a andar o... Això, per fer una miqueta d'esport també, que ja porta molt d'anys. Hombre, aquesta carretera de pintura està molt malament. Si ho fan ara, com al principi de temporada era un poc fluixa, probablement no me sembla mal. Tal vegada la tindrien que senyalitzar una mica. N'hi ha meitat que està senyalitzada i s'altra mitja que no. Una altra actuació és la consolidació d'aquest talús just a l'inici de la carretera. L'assumirà al 100% el Consell, el pressupost 80.000 euros. Una obra molt necessària ja que comença a haver-hi despreniments de pedres. Tot i l'acord entre l'Ajuntament i el Consell, el consistori no retira el contenciós que té contra l'administració insular perquè assumeixi la titularitat d'aquesta carretera secundària.